Hola, Guillem. Hola, Amèlia. Ara us explicaré el conte de l'Espardanyeta. Us en recordeu que quan jo era petita la meva baba Carmeta me l'explicava cada nit, però ella s'adormia abans que jo i jo mai no sabia el final d'aquest conte. Així és que fins que vaig ser gran no el vaig saber. Ara vull que el tingueu i el pugueu mirar aquests dies que hem d'estar a casa. Doncs comencem. Hi havia una vegada, allà aquí a Tarruelles, sabeu, allà on hi ha el Palau del Rei, allà al Palau del Mirador, en aquell carrer de mar, per allà hi vivia una nena, amb les seves, era una noia, amb les seves germanes més grans. Eren molt pobres, no tenien mare, només vivien amb el seu pare i vet aquí que tenien moltes alfàbregues plantades perquè se'ls venien a mercat. I vet aquí que aquestes nenes estaven molt de rato allà al pati, tenien un pati allà fora que donava al costat de la casa del Palau del Rei. Les tres germanes, la gran li agradava molt de cosir, la mitjana feia mitja i l'Espardanyeta tot el sant dia estava llegint. L'Espardanyeta era la petita i li deien així perquè era una nena molt moguda, molt llesta i molt viua. Vet aquí que una vegada, una nit, que feia molta calor, perquè era l'estiu, l'Espardanyeta va sortir a regar les alfàbregues com cada dia. Cada dia li tocava una de les tres germanes. Les alfàbregues són unes plantes que fan molt olor, però beuen molta aigua i llavors s'han de regar cada dia. Un dia una nit baixa, mentre estava regant les alfàbregues, vet aquí que va veure un home enfilat a dalt de la paret, allà del costat, que se l'estava mirant, estava fumant amb una pipa. I aquell home li va preguntar: Espardanyeta, Espardanyeta, què fas? Diu: reglo les alfàbregues. I ell li va dir: a veure, Espardanyeta, si me saps dir quantes fulles tenen les teues alfàbregues? I ella li va dir: com vos me digueu quantes estrelles hi ha al cel, jo us diré quantes fulles tenen les meues alfàbregues. I així va anar. L'Espardanyeta se'n va anar cap al llit, ben preocupada, i l'endemà li va explicant a les seves germanes: mireu, mireu què m'ha passat. Era el rei que era allà enfilat a la paret i m'ha preguntat això. I les noies, molt encuriosides, mira, vet aquí que l'endemà li va tocar a la gran altra vegada anar a regar les alfàbregues, però el rei no va aparèixer. L'endemà passat li va tocar a la mitjana i tampoc no va aparèixer el rei. Però el tercer dia, ja com hi va tocant a l'Espardanyeta, altra vegada el rei era allà dalt enfilat a la paret fumant. I li va tornar a preguntar: Espardanyeta, me pots dir quantes fulles tenen les teues alfàbregues? I ella li va dir: com vos me digueu quantes estrelles hi ha al cel, jo us diré quantes fulles tenen les meues alfàbregues. I ja està, el rei se'n va anar, però ben amoïnat, i estava pensant: ostres, aquesta noia és molt llesta, però vet aquí que jo l'enganxaré. Ai, si l'enganxaré. I així el rei se'n va pensar una. Vet aquí que al cap d'un dia, l'endemà passat o així, que no va aparèixer per la paret i les germanes no el varen veure, però ell, al dematí, de molt bon dematí, sí que va anar-se'n amb el seu cavall, se'n va anar cap a l'Estartit i va anar a parlar amb els pescadors. I els hi va dir, amb un pescador: tu, pescador, ven amb aquesta caixa de sardines i
i el burro, i canvia-me la roba. Diu, jo te donaré la meva roba de rei i tu me dones la teua roba de pescadors. I te pagaré tot aquest cova de sardines i a més te donaré la meva roba. I sí, que el rei se va disfressar de pescador i el pescador se va vestir de rei. Li va vendre la caixa de sardines, el cova de sardines, i pam, el rei se'n va anar amb el burro passejant pel carrers i cridant: venc sardina, tinc una sardina molt fina, molt bé de preu, dones, compreu-me sardina, dones, compreu-me sardina. Anava cridant, però les dones el miraven malament i deien: ai, quin pescador tan raro, no ho veieu? Té la cara i la pell molt fina i és molt jove, no sembla pas un pescador, perquè els pescadors són morenos, tenen la pell arrugada. No se'n fiaven i no li compraven les sardines. Vet aquí que va arribar amb el burro fins cap allà on era que l'Espardanyeta amb les seues germanes, com sempre, eren allà al pati, una cosia, l'altra feia mitja i l'Espardanyeta llegia. Però l'Espardanyeta, com el va veure, ja s'ho veia venir. Així que, clar, el rei arriba allà i els diu: noies, me voleu comprar aquesta sardina? Us la donaré molt i molt barata. I les germanes varen dir: com de barata? Mira, tan barata que us regalaré tot el cova a canvi de que algú de vosaltres faci un petó al cul del burro. I les noies varen dir: ai, vex, quin fàstic, nosaltres fer un petó al cul del burro? No, vés, ja te'n pots anar, no ens fotràs pas. I vet aquí que l'Espardanyeta va dir: ai, que en sou de burres, mira que si en tenim aquí tota aquesta cova de sardines podrem menjar tota la setmana. I ella sí que se'n va ben decidida cap allà i va aixecar la cua del burro i li va fer un petó al cul. I el rei, vinga a riure, però li va regalar el cova de sardines. I l'Espardanyeta, ben contenta. Mira, varen tenir sardines per menjar tota la setmana. I vet aquí que a la nit l'Espardanyeta va anar a regar les alfàbregues i com estava a regar les alfàbregues, el rei li va tornar allà mateix, en el paret, estava enfilat, fumant una pipa. I li va dir: Espardanyeta, a veure si avui m'ho saps dir, quantes fulles tenen les teues alfàbregues? I l'Espardanyeta li va dir: quan tu me diguis quantes estrelles hi ha al cel, jo te diré quantes fulles tenen les meues alfàbregues. I el rei es va posar a riure: mira, vés a fer un petó al cul del burro. I ella li va dir: sí, però mentrestant jo he menjat sardines de franc tota la setmana. I se'n va anar ben decidida cap allà dintre. Ui, el rei, va dir, aquesta noia és molt llesta, més llesta del que me pensava. Però ja l'enganxaré, i tant que l'enganxaré. I vet aquí que l'endemà de matí va fer cridar el pare de l'Espardanyeta. I el pare de l'Espardanyeta ja tremolava, perquè sabia que com que la seva filla era una mica entremaliada més de llesta, va pensar: ai, que ja n'haurà fet alguna, I se'n va anar cap allà al rei. I el rei li va dir: mira, te dono un encàrrec. Veus aquest rajol? Doncs el portes a l'Espardanyeta i li dius que me'l brodi ben brodat i demà me'l tornes a portar. I el pare sí que agafa el rajol, va estranyar-se molt perquè va dir: coi, un rajol, com vol que li brodi un rajol? Però el va agafar i sí, li va anar cap a l'Espardanyeta i li va dir això que li havia dit el rei, que li brodés el llençol. I l'Espardanyeta es va ajupir, va agafar una pedra de terra i li va donar al seu pare i li va dir: té, pare, porta-li això al rei. I li dius que com ell m'atregui fil d'aquesta pedra, jo li brodaré el rajol. Així s'ho va fer el pare, se'n va anar trico cap allà al rei i li va dir aquesta sortida al rei. Li va dir: mira, l'Espardanyeta me diu que quan vos treveu fil d'aquesta pedra, ella us brodarà el rajol. Ostres, el rei va dir: aquesta noia és difícil d'enganxar, és difícil, però l'enganxaré perquè és molt viua, però l'enganxaré. I vet aquí que l'Espardanyeta, que ja estava molt cansada, li va dir: mira,
I vet aquí que se'n va rumiar un altre. Després de molt rumiar, l'endemà el rei se'n va anar cap a Cal Espardanyet i va trobar el seu pare i li va dir: mira, us convido amb un dinar a tota la gent més pobra d'aquí del poble. Demà esteu convidats, tots a casa meva. Les germanes de l'Espardanyeta van dir: oi, no, poc hi volem anar, nosaltres si no tenim roba per posar, si som molt pobres. El pare deia: no, que som molt pobres, no podem pas venir. Que sí. Vet aquí, que va arribar l'endemà, l'Espardanyeta diu: i tant que irem, i tant. Se'n van anar tots a cal rei, que varen fer un dinar molt gros. I en aquell dinar varen menjar de tots els plats, el millor que hi podia haver, de lo millor i totes les coses més bones. I es van atipar. I el rei llavors va, acabat del dinar, va dir: ara hem de fer postres, i cadascú triarà per postres allò que li agradi més. I jo, com que sóc el rei, li donaré. I va anar començant per un cap de taula i anar preguntant a tothom, i un que si volia xocolata, que si flams, que si postres, que si tortell, que si pastissos, que si gelats, de tot. Anava donant a tot cadascú el que volia. I va anar allà on hi havia l'Espardanyeta i li va dir: i tu què vols, Espardanyeta? Diu: jo no vull per res. I el rei li diu: no, però que pot ser això? Has de voler una cosa, ho has de dir. I ella li va dir: no, perquè el que jo vull no m'ho podeu donar. I el rei va dir: que jo sóc el rei i jo puc donar tot. I ella li va dir: bueno, si insistiu, doncs mira, vull una mica de neu feta torrada a la brasa. I el rei va estranyar, però va cridar els seus criats i li va dir: mira, que feu neu i aneu a fer la brasa. I ella, doncs vet aquí, que es va posar a riure, perquè va pensar: ara si jo es veurà si l'enganxaré en aquest rei. I el rei anava fent torrar neu, i més neu, i la neu se desfeia, i vinga neu, i se desfeia, i vinga neu, i se desfeia, i s'apagava el foc, i tornava fins que es va acabar tota la neu. I llavors no va tenir més remei que se'n va anar allà a l'Espardanyeta i li va dir: mira, ho sento molt, però no te puc donar el que volies. I ella va dir: veus, jo t'ho havia dit. Però el rei cada vegada estava més enamorat d'aquella noia perquè era tan llesta. I va pensar: amb aquesta noia m'hi he de casar. Així és que l'endemà se'n va anar a cal seu pare, a l'Espardanyeta, i li va dir: mira, me vull casar amb la teua filla. I el pare li va dir: noi, senyor rei, és ella que ho ha de decidir. Si ella vol, doncs li preguntarem. I li van preguntar, i ella va dir: bueno, m'ho he de rumiar això, perquè ara per ara no ho sé. Deixeu-me rumiar fins demà. Bueno, se'n va anar a casa seva i es va rumiar. I l'endemà li va anar al rei a preguntar-li si volia casar amb ell. I l'Espardanyeta va dir: mira, sí, em vull casar, però amb una condició. La condició serà que el dia que ens veiem, si ens veiem i ens separem de separar el que sigui, jo me'n podré portar de palau la cosa que m'agrada més. I el rei va dir: i tant que sí. Perquè ell es pensava que era molt ric i podia donar tot, i diu: sí, te pots emportar el que vulguis. I sí, es varen casar i varen fer una festa que va durar molts de dies. I al principi tot anava molt bé, fins que va arribar un dia que allà al costat de cal rei també vivia un pobre home, molt pobre, el més pobre de tot el poble, i que tenia una pollina que se li va escapar i va anar a parar, va saltar la tanca i se'n va anar a parar a la quadra del rei on hi tenia el cavall. El rei, quan se va despertar, va veure la pollina allà i va començar a cridar pel carrer: i el meu cavall ha fet una pollina, el meu cavall ha fet una pollina, i el meu cavall ha fet una pollina, estava content. La gent se'l mirava i pensava: aquest rei s'ha tornat boig.
Però el pobre home va anar allà al rei i diu, no, que és la meva pollina que ha saltat a la vostra quadra. I el rei, no, mira, que és al costat del meu cavall, doncs és el cavall que ha fet la pollina. El pobre home se'n va anar ben desesperat a veure l'espardanyeta i li va dir, mira que em passa això, el rei diu que és seu, l'espardanyeta. Diu, no li facis pas cas a aquest rei, tu el que has de fer, ara l'enganxarem. Diu, t'agafes una canya, te'n vas allà a la muntanya cap allà al Pedrigolet i t'asseus i fas veure que pesques. Passarà el rei per allà baix amb el seu cavall i te preguntarà, què fas aquí, bon home? I tu li has de contestar, estic pescant sardina. I el rei te dirà, sardina? Aquí dalt, a la muntanya, amb aquestes pedres? I tu li contestaràs, és més fàcil que jo pesqui una sardina que no pas que el cavall del rei hagi fet una pollina. I sí, així va passar. L'home va agafar una canya, es va seure allà amb una pedra i va posar a fer veure que pescava. I passa el rei amb el cavall, que anava a passets, i li pregunta, bon home, què fas aquí amb una canya? I l'home li va dir, estic pescant sardina. I el rei li va dir, boig, aquí mig a les pedres vas pescar sardina? I l'home li diu, és més fàcil que jo pesqui sardina que no pas que el cavall del rei tingui una pollina. I el rei se'n va anar ben enfadat. Hòstia, aquest pescador, aquest fals pescador, aquest home, m'ha ben enganyat. Això és cosa de l'espardanyeta, perquè aquest home no pot pas tenir aquestes idees. Se'n va anar a l'espardanyeta i la va ben renyar. Què has fet, què li has dit a aquell home? L'espardanyeta va dir, bueno, mira, sí que he estat jo, però és que vosaltres no sou just. I va dir, doncs fora de palau, ens separem. I ella li va dir, bueno, mira, quin remei, si ens hem de separar, però jo sóc justa. I va dir, abans de marxar m'agradaria una cosa, per això farem un últim sopar, tots dos, i després me n'aniré. I sí, varen fer un sopar, però l'espardanyeta li va dir als seus criats que li posessin una mica d'herbes de dormir en el plat del rei. I li varen tirar unes herbes i resulta que com estava a mig dormir, a mig sopar, se va quedar allà dormint, vinga, ronxar allà, i dormit a sobre la taula. I l'espardanyeta va dir als seus criats, agafeu-lo, emboliqueu-lo en aquesta alfombra i el porteu a sobre aquí al carro i me'l porteu a casa meva. I sí, el varen portar fins a casa l'espardanyeta i el varen pujar fins a dalt. L'espardanyeta li va dir, pugeu-lo aquí dalt a les golfes. I el varen deixar a terra amb l'alfombra a les golfes. I l'espardanyeta se va posar allà al seu costat a seure a terra. Vet aquí que al cap de molt de rato el rei se va despertar i se va aixecar. No sabia allà on era perquè es pensava que era una cova de lladres que l'havien raptat. I va aixecar i es va fondre un truc al cap perquè a les golfes les parets són baixes. I fum aquell nyanyaro al cap, gratant-se el cap, i veu l'espardanyeta i diu, què faig aquí? I l'espardanyeta li diu, m'ho s'ho han dut a casa, això és a casa meu. Aquí, a casa teua? Sí. I per què me s'has endut a casa teua? I ella li va dir, us en recordeu que com ens varen casar, em vàreu dir que si ens separàvem me'n podien dur la cosa més bona de palau, el que jo volgués? I ell diu, sí, esclar. I diu, doncs per això us has endut a vos, perquè jo us estimo molt i és la cosa més bona que hi ha d'aquest món, per mi sou vos. El rei es va quedar tan parat que la va abraçar, varen fer un petó i se'n varen anar tots dos xinutxant cap a palau. Es varen tornar a posar a viure junts i varen viure tan i tan bé tota la vida. I vet aquí que darrere la porta hi ha una bossa de confits que tots els llaminers se llepen els dits. Ja està.